L'enquadernació d'avui la faré utilitzant fulls de DIN A4, els quals doblegaré per la meitat per crear un llibre de mida DIN A5. Faré plecs de 2 fulls de DIN A4, quedant així un conjunt de 8 pàgines de DIN A5. Per tant, el llibre que muntaré ha de tenir un nombre de pàgines múltiple de 8. En el meu cas, el llibre tindrà 400 pàgines. En fer el muntatge dels plecs, el full interior sobresurt 1 mil·límetre i amb l'ajuda de la guillotina ho retallaré. Poso tots els plecs a la premsa per aixafar millor el que serà el llom. Ara marco per on faré els talls. Ha de ser un nombre parell i no fa falta que siguin gaire profunds, suficient per crear un forat en tots els fulls per poder-hi passar després el fil i l'agulla. El fil utilitzat per fer el cosit serà tan llarg com el nombre de plecs que tinguem. En el meu cas en tinc 50 i li poso una mica més per assegurar-me de tenir prou fil. És important estirar bé el fil perquè quedi tensat i anar unint tots els plecs entre ells.
Com el llom segueix sent més gruixut que la part exterior dels fulls, col·locaré el conjunt a la premsa per aixafar-lo i li aplicaré una capa de cola blanca al llom. Tot seguit, elaboraré les bordes. Les faré amb un full vermell de 100 grams, una mica més gruixut que les pàgines del llibre. Ara toca fer la portada. Utilitzaré un cartó de 6 mm. La portada i la contraportada fan 15 cm d'ample i el llom 3 cm. Això són 33 cm. Jo n'hi posaré 5 mm més pels plecs. Dalt el llibre fa 21,1 cm. Jo n'hi posaré mig mil·límetre més per precaució pensant en la imperfecció que pugui tenir el tall. Primer tallo a l'engròs amb les tisores i després ja vaig al detall amb la guillotina i el cúter. Faig els plecs corresponents del llom i de les tapes. Ara toca encolar les tapes. Col·loco el conjunt a la premsa i deixo que la cola s'enganxi bé.
Han quedat algunes parts sobrants. Les retallaré perquè quedi tot més acurat. Per últim, li col·locaré una funda aquí imprès. I d'aquesta manera queda el llibre enllestit.